fresqueta i tinc ganes ja de posar-me l'aigua calenta. Banys termals de Budapest. Mireu, que bonic aquest lloc. El Jordi ara es fotrà a l'aigua freda. Té 8 graus l'aigua. Mira això, Jordi, posa't ja al cap. Radio Ranieri Sound. A fora hi ha dues piscines, una està a 38 graus i l'altra està a uns 30, em sembla, o així. La que està una mica menys calenta té com una espiral, que hi ha una mena de corrent que et fa girar per allà dintre i gairebé has de fer un esforç per sortir. És curiós.